M'agradaria presentar-vos una nova proposta de la parròquia. No us passa que a la vida cristiana hi ha etapes en les que anem creixent, però a vegades ens trobem amb taps que ens impedeixen anar més endavant. Aquests taps poden ser coses que no ens perdonem a nosaltres mateixos i que ens pesen. Incapacitats per perdonar d'acord certes persones que a vegades ens són molt properes, o estats d'ansietat, per tot allò que no controlem a la vida o la resistència a algun pecat, relacions conflictives que no acabem de solucionar, falta d'esperança o poca autoestima i a vegades pensaments obsessius que ens desgasten. Us sona tot això, oi, Tots hem de lluitar amb aquestes esferes. Per això engeguem el programa Lliures en Crist, que està dissenyat per ajudar-nos a vèncer aquestes lluites interiors. Lliures en Crist és una metodologia que ens empeny a fer un camí interior per vèncer tot allò que acabem de descriure, que al cap i a la fi són les coses que ens impedeixen estar més a prop de Jesús i donar més fruit. A través de les sessions es va fent un itinerari de conversió amb xerrades i exercicis de treball personal. Per això és molt important assistir a totes les sessions, perquè d'aquesta manera el curs faci el seu efecte. És un curs intensiu de 8 setmanes més un dia de recés que farem a la Cova de Manresa i farem grups en català i grups en castellà. Us hem penjat al web de la parròquia tots els detalls del curs, el temari, els dies i les hores, perquè us els mireu tranquil·lament. Al web també trobareu el formulari d'inscripció. Jo he fet aquest curs amb altres mossens i la veritat és que em va anar molt bé i vaig veure les possibilitats que tenia per a la gent de la parròquia. Per això també us el recomano molt vivament. Ja veureu com per a la majoria serà un abans i un després, ja que aquest curs és una mena d'ITV de la vida cristiana. Us esperem.